152.500 persones no trobaren feina a les illes durant el primer trimestre d'enguany, segons l'enquesta de població activa que estrena Metodologia. L'arxipèlag presenta unes dades agredolces respecte a l'atur. Si ho comparam amb el darrer trimestre de l'any passat, les persones aturades augmenten en 18.800, però en la comparativa anual la dada és positiva perquè l'atur es redueix en 19.200 persones, un 11,17%. La taxa d'atur queda situada en el 26,70%, gairebé un punt per sobre la nacional, si bé la taxa d'activitat és també més d'un punt superior a la mitjana estatal. Al carrer hi ha més optimisme ara que comença la temporada turística a l'hora de trobar feina, si bé alguns es queixen que les ofertes són precàries. Creo que ahora este verano parece que promete. Tres en uno. Jo som cuinera i he de fer de cuinera, de camarera i de neteja. Al mateix temps, a les illes trobàrem 418.500 persones en feina durant el primer trimestre. Representen 36.000 persones manco que el trimestre anterior i gairebé 11.000 manco que els tres primers mesos del 2013, amb un descens del 2,55%. Els sindicats afirmen que l'estacionalitat torna a destruir ocupació, un fet que no succeïa des de feia 7 trimestres consecutius. La crisi aquesta famosa, en que ens diuen que ja estàvem sortint, ni tan sols han tocat fons encara. Llavors es creuen que hi ha una destrucció d'ocupació molt important. Des de la patronal de la petita i mitjana empresa consideren que s'ha de tenir en compte que la Setmana Santa l'any passat va caure dins el març i no com enguany, que ha estat a l'abril. Les dades no són bones, però també les hem de contextualitzar i també són degudes a que la nostra temporada enguany ha arrencat més tard. El govern considera que s'han d'analitzar les dades des de la perspectiva de la nova metodologia, perquè el cens de 2011 representa un augment de població del 30% respecte al de 2001. Valorar lo que significa que haya bajado 20.000 personas en los datos de desempleo, que este es el tercer trimestre consecutivo que la EPA habla de que Baleares baja los datos del paro, y hay que analizar este contraste con la ocupación. De les 441.000 famílies a les illes, 51.500 tenen tots els seus membres a l'atur, mentre que 213.000 famílies tenen a tots els seus membres en feina.